Hola, bon dia. Soc Eliana Vesti, de segon B, i avui us vinc a parlar sobre un llibre anomenat Harry Potter i el calze de foc. Segurament hi ha molta gent que coneixi. I és aquest llibre. Com podeu veure, és bastant gruixut. Té unes 680 pàgines, més o menys. I avui us vindré a parlar sobre de què va el llibre, a qui li recomanaria, per què m'ha agradat i tal. Primer us llegiré un fragment del llibre, a veure si el trobo, que és, per dir una manera, per introduir-vos una mica i fer això. El senyor Weasley es va posar a observar al seu voltant. El fascinava tot el que tenia a veure amb els muggles. A Harry sabia que estava morint de ganes d'examinar la televisió i el vídeo. «Funcionen amb electricitat, oi?», va dir, mostrant que estava ben informat. «Sí, ja veig els endolls. Jo col·lecciono endolls», li va explicar el tiet Vernon. «També col·lecciono piles. En tinc una bona col·lecció. La meva dona es pensa que estic boig, però tant me fa». Això és una conversació que té el senyor Weasley, el pare del Ron, el millor amic d'en Harry, amb el tiet d'en Harry i en Harry. De què tracta aquest llibre? Aquest llibre comença en una nit on el Harry es desperta perquè la cicatriu que té li fa molt de mal i doncs es desperta i pensa en què pot fer perquè aquesta cicatriu li deixi de fer mal i pensant, doncs se n'adona que l'última vegada que la cicatriu li va fer mal era perquè Lord Voldemort estava a prop i doncs va estar mirant a veure qui li podia enviar una carta i tal per poder expressar-se amb algú i dir-li que li feia mal i si tenia alguna solució i finalment li va enviar la seva carta al Sirius. Uns dies després van vindre els pares del Ron i la família del Ron a recollir-lo per portar-lo al Mundial de Quidditch. El Mundial de Quidditch és l'esport màgic, per dir una manera, del món màgic. I en aquest Mundial de Quidditch a la final passarà una cosa amb el mal i doncs el que s'haurà de fer serà deixar la final per un altre dia i el Harry i els seus amics doncs hauran d'abandonar el lloc i anar cap a Hogwarts. Una vegada passat això, se'n van cap a Hogwarts i ja els hi havia dit la mare del Ron que a Hogwarts aquest any hi havia un event especial, per dir-ho d'una manera. I a Hogwarts allà, el primer dia, en el sopar, els expliquen quin serà i aquest és la copa del calze de foc. En el calze de foc només podien entrar alumnes de quart o superior i el Harry doncs era de tercera manera que no podia introduir el paper en el calze per a veure si sortia escollit per participar-hi. I el dia de l'entrega agafa en Harry i veu que el seu paper està allà. I fins i tot en Dumbledore s'estranya. Però es veu que una vegada surts tu ja no pots tirar-te enrere, de manera que en Harry va haver de passar aquestes 3 proves, per d'una manera, on s'haurà de lluitar contra dracs, escapar de les sirenes en el mar, etc. Aquest llibre m'ha agradat molt, sobretot perquè a mi em van els llibres d'intriga, misteri, el món de la màgia i tal. I doncs aquest llibre m'ha agradat per això, perquè és d'aquest tipus.
A qui el recomanaria? Doncs el recomanaria a gent que li agradi llegir bastant perquè, com he dit, té 680 pàgines i doncs al principi se't pot fer molt pesat perquè fins la pàgina 100 i pico no comença a ser més interessant, per dir-ho d'una manera, perquè amb tot el tema de que viu a la casa dels seus tiets i no sé què, doncs passa lent, però bueno, després ja comença a ser més interessant i doncs això, ho recomanaria a persones que li agradessin molt llegir i li agradessin aquests tipus de lectures de les que he dit. I bueno, doncs això. Jo crec que és un llibre molt interessant per qui li pugui agradar i que almenys un rato us ho podreu passar bé llegint.